La nostra cinquena convidada és una artista plàstica de vocació amb una destacable trajectòria a les seves esquenes. Des de Vinaròs a Milà, passant per Barcelona, ha recorregut el Mediterrani formant-se i exposant per a centenars de persones que han tingut la possibilitat de gaudir d'un estil únic, basat en l'aigua i en les esquitxades. Observant amb lupa, picant pedra i amb un riure contagiós, és un plaer per a nosaltres presentar-vos a la increïble Núria Albesa. Preparat? Sí. Bon dia, tornem amb la cinquena edició d'Espai Apolo. Què tal, Núria, com estàs? Pues molt bé, aquí, passant el matí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a Núria perquè avui m'has ajudat a tindre un plató digne, un atrezzo que no ve asco. Així que moltíssimes gràcies. Ja veus. Bueno, per a començar, qui és Núria Albesa i com va començar a interessar-se per l'art? Qui és Núria Albesa? Bueno, jo, no? A veure, és que en realitat és molt complicat. Podria dir... És que definir-me com a... És complicat. Claro, a veure, lo normal seria... Soc artista, però és que la paraula artista per a mi és algo com a molt important, no? Entonces, sí, bueno, me dedico a l'art, per així dir-ho. I bueno, la veritat és que com vaig arribar aquí? Des de molt xicoteta ho tenia clar. De fet, tinc que dir que, bueno, ahí si voleu buscar a l'hemeroteca, quan era menudeta vaig ser dameta d'aquí de Vinaròs. I recordo que em van fer una entrevista i jo a l'entrevista del diariet ja vaig posar que volia estudiar art a Barcelona. O sigui que des de molt, molt xicoteta jo ho tenia clar. Sí, sí. I al final, doncs mira, aquí estic. Genial. De fet, vas estudiar Belles Arts a Barcelona, finalment, i després vas seguir formant-te a l'Acadèmia de Belles Arts de Brera, a Milà. Sí. Com va canviar aquesta experiència la teva perspectiva cap a l'art en general i cap a la teva obra en particular? Pues la veritat és que el viatge a Itàlia ho va ser tot. O sigui, per a mi va ser una experiència que va ser tot l'inici de lo que ara soc. Perquè, clar, jo vaig estudiar a Barcelona i Barcelona és molt més contemporani, molt més conceptual, i a mi el que m'agradava era la pintura clàssica. Llavors me'n vaig anar a Itàlia i vaig estudiar pintura clàssica. I en realitat tot el que jo faig, el que me defineix, el meu estil artístic, naix a Itàlia, naix a Milà. Tot va ser perquè tenia que preparar el meu projecte final de carrera i allí plovia molt. Tots els dies plovia. I ja estava com hasta el gorro de jolín i sortia i anava pel carrer i sempre mirant, dic, vale, tinc clar que té que ser algo relacionat amb l'aigua. I un dia vaig entrar al Duomo i això que tota la gent anava en el seu paraigüet i deixant les gotetes en terra per la catedral. I això que jo estava mirant, ja dic que estava com molt ofuscada en què podria fer. I estava mirant el terra i vaig veure que dins de les gotetes eixes que la gent anava deixant se reflexava el sostre de la catedral. Que guai. I vaig dir, ostres, això m'interessa. Vaig a començar a fer i ja dic que al principi eren gotetes de la mida d'un euro o menys. I allí feia tots reflexes de sostres. I a poc allò va anar evolucionant, o sigui que vaig presentar el projecte, va agradar moltíssim i a partir d'ahir naix el que a mi me defineix, que són la mena d'esquitxades. M'enric perquè m'estàs fent l'entrevista per tu mateixa, perquè la segona pregunta era tens un estil molt particular que representa petits fragments de la realitat mitjançant esquitxades. Sí. La teva intenció, a part del trasfondo, no, que mos acabes de comentar, què vols transmetre amb això? Què representa per a tu? Pues mira, per una part és unir les meues dues grans passions, ¿vale? Que seria una part l'arquitectura i l'altra l'art. Llavors, a mi m'agrada, quan vaig per les ciutats, mirar què és el que defineix la cultura d'aquesta ciutat, ¿vale? Llavors, què és el que més defineix la cultura? Pues tota l'arquitectura.
Llavors m'agrada buscar, sí, igual tu mires les meves obres, igual trobes obres des d'edificis super majestuosos i turístics a inclús carreronets que no són transitats o detalls que potser són cases mig abandonades, però que són el que al final defineix la història d'aquesta ciutat. Clar, que no fa falta que sigui un supermonument per a parlar. Sí. Llavors, és això el que jo busco. Entonces, claro, la meva manera de transmetre-ho, pues sí, és a través d'aquestes esquitxades, però perquè des de sempre com a que l'aigua ha estat molt present en tota la meva obra, ¿vale? Perquè jo treballo en acrílic, llavors és tota l'aigua. Al principi feia molt tipus més tirant a l'aigua i tot això, llavors tot el que sigui l'estil d'unir part com a més contemporània, més suelto, i la part realista, pues és el que m'agrada a mi i el que vull transmetre. D'acord, ets un artista jove però tens una trajectòria molt sòlida a les esquenes. Has exposat a Fuentespalda, la Costa Brava, has dissenyat tratges per al Carnaval de Vinaròs, però potser el punt d'inflexió quan això que comentem és la beca internacional de primavera de l'Escala, que et van donar, si no m'equivoco, el 2018. Sí, la veritat és que allò va ser... Mira, en realitat va ser tot una sèrie de circumstàncies que dius, ostres, les casualitats a vegades no existeixen, no? I jo, resulta que era un concurs que se fa tots els anys i se presenta gent de tot el món. O sigui, aquest any, per exemple, se presentaven artistes molt importants de Xina, de Japó, d'Argentina, de Xile, d'un munt de puestos. Sí. Era com, venga. I jo me vaig presentar l'últim dia a última hora. Increïble. En plan, dic, bueno, aquí no m'agafaran. I tu, el dia de Sant Josep, que jo estava a Falles, me truquen i me diuen, mira, Núria, que has sortit la guanyadora de la beca. I jo, com? I me diuen, en 3 dies tens que estar aquí. I jo, venga, pues anem-hi. En què consistia? La beca estava molt xula perquè eren 3 mesos allí, en els quals, sí, a l'Escala, en els quals te deixaven allotjament i l'estudi. I tu tenies que treballar, fer tota la teva obra. Damunt estava molt guai perquè la casa ja com a tal era com si fos un faro. O sigui, el primer que veies a l'alçar-te ja era l'aigua. I després l'estudi estaves damunt del mar. O sigui, impressionant. I després ja tenies el temps d'exposició. El que passa és que jo vaig tindre molta sort, no sé si dir-li sort o dir-li el que vulguis, però que vaig caure bé i les meues obres van agradar molt. Llavors, has de pensar que avui en dia el tema de l'art, vendre és molt complicat. I jo vaig vendre pràcticament tota l'exposició. O sigui, és brutal el que va passar aquest any. Llavors me van dir, t'interessaria tornar l'any que ve? I allà que vaig anar. I a partir d'ahir ja vaig començar a tindre un munt d'exposicions, un munt de coses, i en realitat, sí, va ser com el punt d'inflexió, però és que ha sigut tot com a molt rodat, perquè va ser seguit allò, ja... per exemple, una de les exposicions que a mi m'ha fet més il·lusió és una d'est any passat a Florència, que és com Florència, saps? Que és justet el lloc on, la cuna de l'art, no? Però per tot arreu, sí. Ara que has comentat això, tinc una pregunta. Un artista, algú que es dedica a lo que et dediques tu, d'on trau els seus ingressos? D'aquella manera, no? Sí, és una mica difícil això. Per què? Perquè normalment la gent... A veure, aquí a Espanya no tenim la cultura d'artista com a tal. Llavors és complicat perquè normalment tu quan dius el preu, la gent automàticament te fa ui, que car. I a mi no m'ho deixaràs més barato? O, i a tu total només te costa un momentet. Això no és així. Per començar les meves obres, normalment jo tardo moltíssim. A més, treballo en pinzells superfinets, que si voleu després vos l'ensenyo. I, claro, treballo en lupa. És tot una sèrie, igual un quadre, n'hi ha que potser sí que el faig en 2 dies o en una setmana, però també hi ha quadres que m'han costat 3 mesos de pintar. Entonces, claro, llavors, normalment els ingressos solen ser per exposicions. Claro,
la vida de l'artista és un poquet dura en el sentit de que igual estàs pues, 4 mesos que els ingressos són pocs, perquè sí que fas encàrrecs o fas coses, però són pocs, i de sobte arriba un mes en el qual tens pues tots els ingressos que potser molta gent li costa mig any. Ja. És per això. Bueno, si no m'equivoco, has portat alguna cosa per ensenyar-nos. Sí, claro. Perquè la gent, com dies tu abans, l'art és difícil d'explicar. Sí. Bueno, Si no és visual. he portat Llavors, una si vols cosa... ensenyar-me la càmera. Sí, he portat 2 cosetes. A veure, he portat ¿qué le enfoco ahí? ¿Sí? ¿No? ¿Cuál es mi cámara? Este quadre, a veure, jo normalment treballo en format més gran, però l'he portat perquè per a mi és bastant important, ja que gràcies a vaig guanyar la beca esta que m'he estat comentant. Uau. O sigui, va ser el que ho va definir tot. I és d'un viatge que jo vaig fer a Londres i bueno, va ser d'este quadre ne vaig fer com a 2 o 3 versions, diferents punts de vista i tot això, ho van compartir allà a Londres i va ser com un pelotón, en plan, que guai, va fer molta il·lusió. Llavors, sí, és un. Però jo l'havia vist a Instagram, però així en directe... Sí, guanya molt. Preciós, guanya moltíssim. Guanya molt, sí. I després tinc un altre que... és ahí notícia, perquè de moment no s'ha exposat, és nou, és una primícia. Sí. És perquè, claro, ara estic preparant les meves pròximes expos, que de fet ja faig publicitat de lo meu. Tinc una ara al juliol, si no passa res en el tema de Covid, si no passa res tenim a juliol a Tortosa i a setembre una a Toledo. Que guai. Així que, bueno, entonces este és un dels altres quadros. Este és de textura. Llavors aquí igual a la càmera, pues igual si el giro un poquet, no sé si s'aprecia. Claro, jo ho veig perfectament, però... Claro. Sí, la càmera. Bueno, este és en textura. Llavors la textura ho treballo molt en minerals. Llavors este, per exemple, és en quars. Llavors tota la textura esta, claro. Ara aquí, per exemple, he fet com ceràmica valenciana. Després, els característics d'on va sortir tot això va ser de la beca esta de l'Escala que vaig fer allí, que allí vaig estar investigant bastant, i allí fan molt els mosaics d'Empúries. Llavors vaig a començar a fer mosaics en el tema este de relleu. Van agradar moltíssim, ja dic, vaig fer tots els mosaics que vaig fer se van vendre tots. I a partir d'ahí, claro, ja vam a començar a fer i la veritat és que bueno, està funcionant molt bé, damunt este tipus de quadros, este format és com més menut, se pot ficar de diferents maneres, és prou vendible, llavors pues, la veritat és que estic molt contenta. Que guai, brutal. I bueno, ara que ho dius, porto una cosa pa vatros. Però això és pa vatros, A veure, això és una cosa que, a veure, este any passat ha sigut el Covid i jo tenia una exposició després d'un munt d'anys, havia tornat aquí a Vinaròs i la tenia a la Caixa Rural i van fer unes postaletes per publicitar tota l'expo i van fer una tirada molt curta. Normalment les tirades per als meus expos solen ser de 1.000 i esta vegada eren no sé si eren de 100 o 200. Llavors és bastant curta perquè has de pensar que a una de les expos que vaig fer, en una tarda ja van passar 700 persones. Perquè te faigues una idea, és bastant poquet. Llavors... Sí, bueno... No, però estic contenta de que, bueno, hi ha de tot, no? Però almenys... Després he portat 2 postaletes, una per cada un, que és d'aquí, d'un vaixell d'aquí de Vinaròs, i bueno, almenys que tingueu un record meu. I tant, moltíssimes gràcies, Núria, de veres. Superguai. Bueno, després d'això que... No m'agrada comparar, però... És millor. Bueno. Vale, anem al qüestionari ràpid. Són 7 preguntes, com ja t'he comentat, més relaxades. Vale, va. La primera, qui és l'artista que més ha influït en la teva obra? A veure... És que en realitat... Són bastants. Però bueno, mira, te vaig a dir un artista que a mi m'agrada molt,
que és fotògraf, no és artista plàstic, no? Com es diu? Luison, no sé si vos sona, però és molt xulo. Busqueu-lo perquè vos agradarà. Vale. Té moltes fotos en el qual treballa el reflexe. Llavors, a mi m'agrada molt tot el tema este que ja he dit, que ha sortit tot pel tema de reflexes, no? Llavors treballa molt edificis reflexats en xarcos i coses així, està molt És una mica... Sí, és el que el més referent, per així dir-ho. Ok, d'entre tots els teus treballs i exposicions, quin diries que ha sigut el més important per a tu? A veure, ahir busquem diverses parts, ¿vale? Perquè és un poc complicat. A veure, per una part, com ja he dit, el Premi Primavera de l'Escala va ser el que me va fer més publicitat i fer que me sortigués més faena. Però després hi ha 2 exposicions que m'han fet molta il·lusió. La de Benicarló, que va ser a un museu, que vaig tindre tota la part del museu, o sigui, tota la part de baix, per mi, de la capilla, que allò està molt, molt xulo. De fet, vaig ser la primera artista en exposar allí obra, perquè no s'utilitzava per això. O sigui, no ho havien utilitzat. Que hi ha una col·lecció permanent o alguna cosa? No hi havia res allí. O sigui, tenien l'espai i havien fet alguna vegada havien volgut fer alguna de fotos o alguna així, però no ho havien utilitzat com a tal. O sigui, felicitats. I va estar, a veure, com per a quadros no ho havien utilitzat mai. I després la de Florència d'estany, que m'ha fet moltíssima il·lusió. Uau. Tercera pregunta. Banksy, artista o màrqueting? Pues en realitat a mi sí que me pareix un artista, perquè de fet jo el segueixo i me pareix superimportant el que fa. O sigui, és reivindicar una mica la part com a més urbana, no? I política. Al final és això l'art, és mostrar l'actualitat i ell la mostra. I desafiar, no? Sí, exacte. Val, si tornares a néixer, et dedicaries a les belles arts o l'arquitectura? Belles arts, òbviament. No hi ha duda. Pensava que tindries dubtes. No. Què té més pes per a tu, l'opinió de la teva família o la del públic en general? Ninguna. Toma! No, a veure... Generes titulars, No, a veure, què passa? Que jo crec que en realitat, sí, evidentment ho faig per a que la gent ho compre i que agrade. Però en realitat la meva obra la faig per a mi. O sigui, tinc que estar contenta en el que faig jo. Llavors, si jo estic contenta i orgullosa del que faig, doncs ja està. Val, període blau de Picasso. Període blau de Picasso o període sort de Van Gogh? A veure, pues te dic una cosa. Jo me vaig per Van Gogh. Però això és una cosa, és que això vaig a dir una cosa que la sap poqueta gent. Jo me vaig estrenar en el tema així de pintura en un quadre de Van Gogh, en la noche estrellada, sí. De fet, vaig fer... tenia, no sé, igual 8 anys, una cosa així, i estava a l'escola d'art i jo havia anat, havia anat a una classe que me van dir, no, és que tens que començar des de zero. La casa per baix, no per la teulada. És que jo vull pintar. I van dir, no, és que tens que començar de zero. Me van fer un bodegón i aquest mateix dia me van dir, vale, pues el dia següent ja pots pintar. I ells me van dir, quin quadre vas pintar? Jo, pues la noche estrellada de Van Gogh. I van dir, no, és que este és molt difícil. Este per quan sigues un poquet més gran. I jo, no. Jo vull eixe. I al final el vaig fer igual, i a partir d'ahir ja me van dir, pues fes el que vulguis. Tu fes el que vulguis. Per això. Genial. Val, i l'última d'aquesta secció. Un artista del poble o de la zona que destacaries i per què? De qualsevol disciplina. A veure. Pues mira, me vaig a tirar pel tema art. Ja que he vist que a les altres entrevistes heu fet més música. Sí. No? Som un poc endogàmics en aquest sentit. A veure, per exemple, 2 artistes vaig a dir. Una, que seria Cinta Barberà, perquè sempre ha sigut com una persona que gràcies a ella jo sabia el que volia fer, o sigui, mons pares i ella eren amics i claro, jo sempre volia fer algo, o sigui, jo me volia dedicar a l'art
i ells dient, pues Cinta va estudiar a l'Escola Massana de Barcelona. I jo, pues això. Pues jo vull anar-hi, Per això, sí. I després l'altra persona seria Fèlix Mas. Fèlix Mas, que bueno, és un pintor molt conegut, molt important, té obres per als Estats Units, per tot el món, i de fet ara mateix tenim la sort de tindre a l'auditori una exposició seua que a lo millor molta gent no ha anat ni ho sap, i és una oportunitat que vamos, que o sigui, no se tenen tots els dies quadros d'este artista. Que guai. Val, doncs anem a l'última secció. Vas intentar definir amb una paraula o el menor nombre possible d'elles les següents que vaig a dir-te. Vale, va. Preparada? Sí. Exposició. La meva vida. Aigua. El meu estil. Fèlix Mas. ¡Ostras! Pues Fèlix Mas, a veure com ho podria dir. En realitat és el meu impuls. Fredes. Oh! La meva casa, sí. Família. El meu tot. Color. Blau. Feminisme. Pues sí, en realitat el tema feminista, jolín, a veure, és important. Pinzell. La meva segona mà. Belén Esteban. ¡Qué cabrons! No l'hem documentat. Pues Belén Esteban es el meme de cada día, es que me encanta. O sigui, com heu trobat això? Off the record ja parlarem. A veure, sí, pues això seria la meva manera de comunicar-me. Recordo que a Facebook hi havia una pàgina que es deia comunicarse con frases de los Simpson. Pues sí, eixa és la meua. Sí, pues jo en frases de la Belén Esteban. A més és que en el meu millor amic mos passem, o sea, les nostres converses pareixen de tontos perquè són tot vídeos de la Belén Esteban i mos expliquem les coses així, sí. Brutal. I per últim, Núria. La difícil pel final, sempre. Sí. Núria, madre mía. Pues... yo. ¿No? No sé. Pues muy bien, amb este jo de Núria ens despedim. Ara volem donar-te uns minuts, com sempre. No hem portat guitarra avui. Llàstima. Crec que tu has portat algo, no? Sí, algo farem. Si vols contar-nos, què t'agradaria fer? Pues, a veure, jo ja he dit que la meva pintura és molt lenta. Llavors jo treballo durant molt de temps i treballo en pinzells fins, lupa, molta llum, moltes hores. Llavors he portat algo una miqueta per fer-ho més ràpid, però que serà un poquet així més visual perquè vos féssiu una mica la idea. I això vos ho donaré i serà per vosaltres. Serà un poquet un guillo perquè pugueu ficar algo aquí, no? I decorar-ho. Està desnudo, esto. Sí, ho teniu que ficar més bonico. Jo mira, ja vos ho he dit. Jo el dia que vulgueu vos ajudo i això ho adesentem encara més. Pues agraïm al Mercè la proposta. Moltes gràcies a totes les que mos veu, a les que no, i mos despedim amb Núria Albesa, un aplaudiment. Moltes gràcies. Tot el culo! Brutal! Jo, pues està molt guai, està molt guai. Crec que l'entrevista que més m'ha regut en diferència, Per si voleu... Este és el...